Hola amics i amigues, avui parlem amb Núria Camps i Teresa Torres del programa UDL per tothom per veure com la Universitat de Lleida vetlla per la integració dels estudiants amb necessitats educatives especials i després del Consell Setmanal d'una de les entitats col·laboradores des de la Biblioteca de l'IEI compartim la tertúlia en la que parlem amb la família Ferreruela sobre com millorar la mirada. Som-hi? Em trobo a la Universitat de Lleida per parlar de joves amb diversitat funcional o joves amb necessitats educatives especials amb la Núria Camps o la Núria, coordinadora de Compromís Social, Hola. Igualtat i Cooperació de la Universitat de Lleida, i amb la Teresa Torres, responsable acadèmica del programa UDL per tothom de la Universitat de Lleida. Important, important al programa que vosaltres dueu a terme. No sé si conegut per tothom, però sí que m'agradaria fer 5 cèntims amb què consisteix el programa UDL per tothom. Bé, doncs el programa UDL per tothom, i deixem dir-te que moltes gràcies, Empar, per interessar-te'n i voler donar a conèixer. Esperem que aquesta emissió també serveixi per donar-li encara més impuls i sigui més conegut. De fet, no serà la primera reunió que tindrem amb vosaltres, ja us ho he dit. Anem avançant, anem mirant totes les coses que es va traient des de la universitat de cara a aquest col·lectiu de persones, perquè és important, més que res, que ells sàpiguin que potser hi ha una sèrie d'eines que desconeixen que potser hi són, i és important, no?, que ho sàpiguin. O sigui que nosaltres aquesta és la primera de moltes. Ja vam estar amb la Margarida. Sí. I amb el Delfí, que també està molt sensibilitzat, el president del Consell Social, molt sensibilitzat amb aquest tema. Però, de totes formes, ens anirem reunint i tots els avanços que es vagin fent, doncs endavant. Doncs per nosaltres perfecte, i fem aquesta primera més introductòria per ubicar més el servei, les finalitats, com funciona, què s'ofereix. Aleshores, volia dir en general que és un dels recursos que ofereix la UDL amb la finalitat de garantir la inclusió en el si de la universitat de les persones amb diversitat funcional, ja sigui per discapacitat o per necessitats educatives especials. La finalitat és això, és garantir la seva inclusió i sobretot articular tot un seguit de mesures, d'accions positives, tendents a fer efectiu la seva participació, que sigui el màxim de plena, efectiva en el si de la UDL. I per què programa i no servei? Què es diferencia una cosa de l'altra? Bé, diem programa perquè, i això ens agradaria canviar una mica, el nom UDL per tothom ens agrada força, però nosaltres entenem que dir-li programa està descrivint una realitat i és un cert caràcter de provisionalitat. A la UDL tenim tot un seguit d'unitats que ofereixen serveis i s'anomenen unitats. En canvi, això és un programa, vol dir que ens falta encara avançar una mica més. Des de que es va crear, és a dir, la UDL es va dotar d'un pla d'inclusió per les persones amb diversitat funcional, i una de les accions o mesures d'acció positiva més importants d'aquest pla d'inclusió va ser l'any 2007 l'adopció del programa UDL per tothom, però amb la idea de que a la llarga pogués esdevenir una unitat amb entitat pròpia i amb els recursos propis des del punt de vista orgànic. I això encara no ho tenim. Val a dir que progressivament s'ha anat avançant, és a dir, no s'han fet passes enrere, sinó al contrari. Tota la gent que ha estat col·laborant en aquests anys ha anat fent passetes endavant. I és fruit de tot això el que tenim avui en dia. Però ens falta, des del punt de vista orgànic o administratiu, que això pugui arribar a ser una unitat. I pensem que no sabem si a mig o llarg termini, que a lo millor es podrà aconseguir perquè trobem una certa sensibilitat a la UDL en aquesta voluntat de traslladar-ho a que sigui una unitat. I també en particular ens hi està ajudant el Consell Social, doncs que hem trobat molta receptivitat i sensibilitat al respecte. Jo sóc molt conscient, perquè jo vaig estar, de fet, al programa, també li vam fer una entrevista al Delfí Rubinat, al president del Consell, i ell està molt, molt abocat amb aviam si puc treure algun tipus de premi, algun tipus de reconeixement, sí, algun tipus d'ajut, d'alguna manera, saps? Perquè, clar, ara en qui va adreçat?
UDL per tothom? Mira, tal com a quin tu tipus deies, d'estudiant? Està adreçat als estudiants de la Universitat de Lleida que tenen diversitat funcional. Ja pot ser derivada d'una discapacitat superior al 33%, de qualsevol tipus, motriu, auditiu, visual, mental, de qualsevol tipus, i també els estudiants que tenen dificultats d'aprenentatge, com pot ser doncs, una dislèxia, una discalculia o un TDAH. Llavors, durant el període de preinscripció universitària, el que fem és fer campanyes de difusió als centres de secundària, també a la jornada d'acollida, a les famílies, a través de les xarxes, a la finalitat de que els estudiants susceptibles de ser usuaris d'aquest programa doncs, coneguin el programa. Llavors, un cop el programa, o com aquests estudiants coneixen l'existència d'aquest programa, el funcionament comença doncs, a través d'una entrevista personalitzada amb ells. En aquesta entrevista posem de manifest quines són les necessitats que té l'estudiant i quins són els suports que li podem oferir des del programa de per tothom. Vale? Clar, per tant, l'òptim per nosaltres és que aquesta entrevista tingui lloc a primer curs. Quan l'estudiant doncs, es matricula, doncs, demana l'entrevista i d'aquesta manera, doncs, quan comença el curs, ja li podem oferir els suports. Això no sempre és així. El que estem veient és que hi ha estudiants que, quan accedeixen a la universitat, doncs, o bé per desconeixement o bé perquè creuen que se poden sortir o volen provar si són... Si I potser pot ser alguns per pudor, també. Per vergonya, per no voler treure, perquè aviam, hi ha per estudiants que no és una discapacitat. No, pot ser una dificultat, sí. Pot ser simplement una dificultat, poden clar. Ser, com es diu, a TOC, sí, trastorns d'aprenentatge, sí. Dislèxia, i clar, potser amb aquest col·lectiu és un col·lectiu que precisament no vol sortir. Exacte. Llavors, clar, són majors d'edat i per tant són els estudiants qui decideixen. A secundària són encara les famílies que tenen un paper important, aquí ja no són els estudiants. Llavors ens trobem doncs, que aquests estudiants no comuniquen i per tant doncs, no accedeixen al programa fins a segon, a tercer, sovint quan ja tenen dificultats, i per tant la cosa també és més complicada. Per tant, per nosaltres l'òptim és que demanen aquesta entrevista, que és personalitzada, que és confidencial, que les dades també són confidencials, a primer curs, quan comencen a primer de grau. Clar, i llavors a quin tipus de suport se'ls hi ofereix? Bé, com et deia, doncs, a través de l'entrevista veiem quines són les necessitats, De cada... Està tot personalitzat, sí, diguéssim. Sí, l'entrevista és personalitzada i llavors a partir d'aquí doncs, podem oferir diferents suports. Un tipus de suport pot ser un suport físic doncs, per accedir doncs, a una aula, a un laboratori, a un edifici, doncs, una rampa o adaptar doncs, el pupitre perquè sigui més fàcil accedir-hi amb cadira de rodes, diferents tipus. Després també hi ha suports de tipus software. Per exemple, els estudiants que tenen dificultats visuals, doncs se'ls ofereix un software que poden instal·lar al portàtil per ampliar les imatges, per ampliar els apunts, els materials docents, etc. En el cas d'estudiants amb dificultats auditives, doncs hi ha els bucles magnètics que ells es posen a l'orella, llavors està connectat al micro del professor i per tant doncs, facilita doncs, el seguiment de la classe. També en casos puntuals es pot fer la transcripció dels materials docents a braille o llenguatge de signes. També hi ha suports entre iguals, per exemple, en el cas dels estudiants que tenen un major grau de discapacitat, és un propi company de l'aula el que ofereix aquest suport. Pot ser doncs, per accedir, per facilitar la mobilitat en els espais, per facilitar l'accés a materials docents, per la presa dels apunts. Això és molt personalitzat en cada cas. I després també hi ha adaptacions que poden ser tant a la docència com a l'avaluació. Per exemple, en el cas d'estudiants amb dislèxia, doncs els que tenen dificultats per la lectura, doncs se'ls ofereix més temps per fer l'avaluació. O tenen menys exigència ortogràfica amb la correcció de les avaluacions. És una mica el sistema sigui el mateix que segueixin a primària i secundària. Vale? Clar, jo el que estic veient és que li feu un tratge a la mida de cada estudiant en funció de les seves necessitats. No? Sí, sí. Clar, l'important és que l'estudiant us ho digui. Sí. Que aquest, diguéssim, és el hàndicap, no? Això que, és bàsic. Que amb aquest estudiant que no és una persona amb discapacitat, no arriba el 33% i no és discapacitat, és amb aquest, m'imagino, aquest buit que queda, no? Sí, això és bàsic, que així, doncs, aquesta comunicació, per tant, el canal informatiu ha de funcionar molt bé i després l'estudiant ha de demanar l'entrevista. Llavors, tal com et deia, un cop determinem quines són els suports que necessita cadascun d'aquests estudiants,
El que fem és comunicar aquests acords, aquests suports, als responsables d'atenció i inclusió al centre, que és la figura del RAIC. Llavors, el que fa el RAIC és informar als professors d'aquest estudiant de quines són les adaptacions o els suports necessaris. Per tant, d'alguna manera, la figura del RAIC és com un enllaç entre el programa UDL per tothom i el centre, i és una figura important. I cada semestre fem reunions amb els RAICs per anar veient, doncs, per fer el seguiment d'aquests estudiants. I escolta'm, un parèntesis que fico al mig. El Servei d'Informació i Orientació Universitària, SIOU, què representa per UDL per tothom? Doncs el SIOU respon a les sigles de Servei d'Informació i Orientació Universitària. És la unitat dins la UDL que s'encarrega de donar suport directe a l'estudiantat. Estudia, es diu, a més, depèn del vicerrectorat d'estudiants i ocupabilitat. D'acord? Sí, sí, el vicerrectorat seria el marc més ampli. Aquí et perds, eh? Sí. I dintre d'aquest vicerrectorat hi ha aquesta unitat, aquesta oficina, que per la gent del carrer diria, doncs és l'oficina dels estudiants dintre la UDL, per entendre'ns, no? On més, durant, probablement al llarg de tota la seva vida acadèmica, és la unitat a la que més aniran, a part de les aules, perquè doncs allí se gestionen molt ajuts, beques de diferents tipus. Clar. I per tant és l'oficina d'atenció als estudiants, que se'n diu SIAU, Servei d'Informació. És el primer punt amb el que sí, ells... D'aquesta oficina doncs hi ha una part tècnica que dona suport al programa UDL per tothom. Com que la principal atenció del programa són el col·lectiu que més atenem, però no exclusivament, són els estudiants, perquè clar, també hi ha professorat i cada vegada ens clar, hi estem trobant. Clar. Per això dèiem lo de crear una mena d'unitat amb entitat pròpia, perquè no solament és pels estudiants, és pel professorat i el PAS, el personal d'administració i serveis també, d'acord amb el que diu el nostre propi pla d'inclusió que vam adoptar. I ara... Jo sé que vosaltres esteu, bueno, hi poseu molt interès amb tot això. Gràcies a això, un dia ho parlàvem amb tu, Teresa, que s'ha incrementat, no?, el nombre d'usuaris al programa. I tant. De fet, mira, el programa es va crear l'any 2007, vale? I des d'aquell any han anat augmentant les xifres any rere any. L'any 2017, per tant, 10 anys després de crear-se el programa va atendre uns 73 estudiants, més o menys. I l'any passat, el curs 2019-2020, la xifra es va incrementar fins a 109 estudiants, dels quals una cinquantena es van inscriure primer. Per tant, les xifres ens mostren que cada any es van augmentant el nombre d'estudiants que tenen el programa, i d'alguna manera això posa de manifest que a primària i secundària les coses s'estan fent cada cop millor i finalment aquests estudiants també arriben a la universitat, que és el que ens interessa. Clar. Clar. I en l'etapa d'educació superior, universitària, es preveuen recursos per part de l'administració per a aquests estudiants? Bé, aquí hauríem de fer una petita explicació al respecte, perquè si ho comparem amb les etapes inicials de l'educació, la primària i la secundària, i doncs els recursos són menors a l'etapa superior de l'educació. No, al no ser, al no tenir caràcter obligatori, clar, també s'entén, sí, perquè sí, no és, sí. Doncs no són els mateixos recursos. I això de vegades ens crea alguna disfunció perquè hi ha estudiants que venen de secundària amb unes expectatives de que aquí potser trobaran el mateix que els mateixos recursos, serveis que se'ls oferia a primària i secundària. I aleshores ens trobem que no... És que clar, aquí hi ha un buit, es queda, no? O sigui, a primària i secundària saben que tenen una sèrie de recursos que arriben a la universitat. I què passa? Que a primària, secundària, està previst que pel propi Departament d'Ensenyament ve vehiculat així, ho tenen ja regulat, doncs, per exemple, un sistema de vetlladores o vetlladors, el transport públic gratuït. I clar, arriben aquí i a l'etapa de l'educació superior es deixa a l'autonomia universitària. És a dir, que sí, cada universitat pròpiament la que ho articuli. Sí, segons el seu criteri. Això que provoca, que hi ha universitats que ho fan d'una manera, d'altres d'una altra, però sí que és cert que amb el temps s'ha posat en vigor una convocatòria que aquesta ens hi presentem totes les universitats. És coneguda com la convocatòria UNIDISCAT, que ens hi podem presentar les universitats del sistema universitari català
I aleshores això ens serveix per finançar recursos materials, tècnics o de suport personal a aquests estudiants dins la nostra universitat. I nosaltres, evidentment, també ens hi presentem com a UDL. Perfecte. Jo sé que vosaltres dos, ja ho he dit abans i ho torno a repetir perquè us esteu tan interessades en que aquest programa tiri endavant, que funcioni, que jo sé que inclús vau anar al delegat de la Generalitat, no? Sí. A fer-li saber, no? Mm-hmm. Aquesta problemàtica. Expliqueu-me com va sortir la idea i què va representar al final. Bé, nosaltres com vam accedir a les nostres respectives responsabilitats i ens vam veure això, no? Que els estudiants tampoc no tenien clar de que es trobarien a l'arribar a la universitat, si tindrien els mateixos serveis. Més aviat esperaven tenir-los i això no era ben bé així. Vam pensar, però això n'és conscient l'administració? Aquest esforç que fa primària, secundària, batxillerat, doncs s'ho ha plantejat a l'etapa superior de l'educació, a la universitat en concret, i volíem saber-ho, si s'ho havien plantejat, i si no s'ho havien plantejat, doncs dir-li, arriba el moment de que ho tingueu molt, molt present, que ens trobàvem a més amb problemes concrets, com el tema de la figura de la vetlladora o vetllador, que de vegades ens trobem que la necessitaríem i no la clar, tenim. Clar. És difícil d'articular els serveis que dona aquesta figura tècnica dintre d'una aula universitària. Aleshores vam decidir posar un coneixement de l'administració, si més no, perquè en fossin conscients. I la veritat és que bé, vam anar les dues a trobar el delegat del govern, de la Generalitat, que ens va rebre, ens va atendre molt bé, i ell, efectivament, ens va dir que potser no n'érem prou conscients, que literalment ens va dir que ningú li havia anat a explicar. Sí, clar, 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 clar. No, no, veus, és que hi ha coses que es donen per sabudes i al final, saps? És, no, i gent anònima, com vosaltres, que diu, anem a explicar-ho i anem a engegar ja l'aparell, perquè a vegades es parla molt, però clar, si no s'informa el suficient, tampoc no es pot tirar endavant les coses. L'aparell està engegat el 2007. No, el que fem és un petit passet més. Vull dir, clar, sí. Bueno, però cadascú ha d'anar portant, sí. No? Exacte. Sí, és el que deia, que s'ha anat progressivament evolucionant en positiu, s'ha anat ampliant aquest de programa. De fet, el que els usuaris hagin augmentat ja és una prova, no? Que ja és una mostra que... I també, com ha dit la Teresa, i vull subratllar, vol dir que s'estan fent bé les coses, les etapes precedents o prèvies del sistema educatiu, perquè abans aquests alumnes costaven molt més, aquests estudiants que arribessin a la universitat, i ara estan arribant. És que, clar, és el que tu dius, és una suma de tots els que heu estat des de que va començar aquest programa, cadascú ha anat posant una miqueta més fins a arribar pues, al dia d'avui, que podem estar contents, que segurament encara falten coses. Això està claríssim. I d'això m'agradaria parlar, dels vostres principals reptes que plantegeu o que teniu plantejats. Bé, en tenim uns quants. Però poc a poc, uns més a mig termini, d'altres a llarg termini, en tenim un bastant proper i que gràcies també a la col·laboració del Consell Social esperem poder-lo fer realitat en el proper curs acadèmic, que és incorporar un servei d'atenció psicopedagògica. Per aquestes adaptacions acadèmiques i avaluatives en l'aula, en el moment dels exàmens que ha comentat abans la Teresa, doncs puguin venir encara, es puguin fer d'una manera més precisa i avalades des d'una persona que tingui l'especialitat de psicopedagogia. Clar. I ara és el que estem intentant introduir per millorar, no?, aquest tipus d'adaptacions. Clar, jo considero que és molt important aquesta figura. Sí, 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 doncs això és un dels reptes més immediats i que pensem que estem emprenent accions per posar-ho en marxa força aviat. Un altre repte, aquest que a més a mig i llarg termini, que és el que abans he començat a esmentar, que és convertir-ho en que sigui el servei d'inclusió de la UDL. O sigui, que no sigui un projecte, que no, sigui un sí, servei. Que tingui, perdi una mica aquest caràcter de provisionalitat i s'acabi de consolidar. Un altre repte important, doncs, és intentar estar a l'última en tots els ajuts tècnics que puguem oferir a l'estudiantat
que té necessitats educatives especials o algun tipus de discapacitat sensorial, del tipus que sigui. I amb això voldríem, i això és una cosa que no és fàcil, però que ho tenim també amb la Teresa al cap, avançar cap a un disseny universal d'aprenentatge. Aquest és un paradigma de caràcter internacional, aquest disseny universal d'aprenentatge, que precisament en anglès és conegut com UDL, Universal Design Learning, és curiós, això com a anècdota, però que el que vol és aconseguir un accés universal a l'ensenyament universitari. És a dir, fins i tot, si arribéssim a implementar-lo d'una manera el més òptima possible, no caldria ni fer aquestes adaptacions, perquè tot el sistema ja estaria dissenyat d'una manera, en concret les guies docents que faria cada professor o professora, pensant en que fos accessible per tothom. Tinguis un problema de sordes... Ja deixeu tot encarrilat per sí, cada... Sí, per cada aquest persona. És un paradigma molt nou que s'està treballant des de les universitats i que no n'hi ha cap que el tingui allò plenament implementat. Hi ha experiències en determinats àmbits concretes, però que entenem que és cap a on hauríem de caminar, perquè cap a aquest sistema universal. I per fer una universitat doncs, molt més equitativa, inclusiva, accessible. I també enllaçant amb el tema d'accessibilitat, un dels reptes, per suposat que la gent que ens ha precedit en el programa UDL per tothom ja ha tingut en compte i que nosaltres no ens hem d'oblidar per acabar-ho de completar, i és remoure tots els obstacles arquitectònics que hi puguin haver per les persones amb mobilitat clar, reduïda, d'accedir a l'aula, tot, és a dir, que es puguin moure amb normalitat per tot el campus. Això ja s'ha anat avançant progressivament, però encara doncs, queden espais que no són accessibles. I això ho tenim, eliminar aquestes barreres arquitectòniques, clar, també ho tenim molt, molt present. Molta feina i molts reptes, moltíssims, però a nivell personal, què suposa per vosaltres des de que comenceu amb aquest projecte? Ha suposat alguna cosa especial? Ha representat un canvi per vosaltres? La feina del professor universitari gira entorn de tres àmbits, de la docència, de la recerca i de la gestió. I jo personalment, en aquest cas, la gestió de la inclusió, a vegades pot ser desesperant, perquè veus que, com diu la Núria, hi ha molt camí per fer, però al mateix temps és molt gratificant, perquè els petits canvis són poderosos. I tu quan veus un petit suport que ofereixes a l'estudiant l'ajuda a no arribar únicament a la universitat, sinó a superar el grau, a acabar el grau, a fer un màster, a superar el màster, t'omple molt. Per tant, és una activitat molt plaent. Dóna sentit. O sigui, la feina que fas te retorna... Clar, sí, sí, el retorn que te dona sí, personal és increïble. I a tu, Núria? Sí, una mica en la mateixa línia que la Teresa. La veritat és que tots aquests retorns en positiu d'algú que et digui, oh, doncs m'ha servit molt aquesta ajuda, ja val per tot l'esforç i tot el temps que hi dediquem. La veritat és que això sí que és una part molt important i la més fonamental, no? És la més gratificant. I és una oportunitat, és un repte, ho hem vist, que és un repte, però també personalment és una oportunitat per posar en pràctica algo que sempre he pensat, i és una visió humanista de l'educació. És a dir, aquesta visió humanista ens porta a que tots som iguals tots som diferents i únics. Cadascú té uns punts febles, d'altres en té uns com altres programa, forts. Eh? Sí, exacte. Com el lema del programa, que és tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Exacte, exacte. I aleshores veure que de fet la diversitat és la regla, no és l'excepció. I si la treballem bé, és un enriquiment mutu. Tots hi sortim guanyant. I què els diríeu a aquests estudiants que tenen necessitats educatives especials, però que sigui per pudor, per vergonya, pel motiu personal de cadascú, no tenen encara els ànims de vindre o de preguntar si hi ha algo adreçat amb ells? Què els hi diríeu? Bé, doncs que no tinguin cap temor a venir al programa. Tenen diferents vies per accedir-hi. Poden utilitzar el correu, poden utilitzar l'email. Que l'entrevista és personalitzada, que l'entrevista és
privada, que les dades són confidencials i que, per tant, doncs, no tinguin cap por de que es faci difusió de les seves dades i que creiem realment que podem ajudar. Clar, clar, Si més no, allò que ho intentin. Es queda aquí. Que s'atreveixin. Moltíssimes gràcies per tota la tasca que es fa des del projecte, de moment, el programa, de moment el programa UDL per tothom, i personalment tot el que feu també vosaltres. Moltíssimes gràcies i continuem. És un punt i seguit, eh? Sí, sí, seguim. El que quedem amb vosaltres. I gràcies, i tant. Sí, moltes gràcies per aquesta sensibilitat amb aquest programa que realitzes, de demostrar això, que la diversitat forma part de la societat i que té molt, molt potencial si la sabem treballar bé. I contra més parlem d'una cosa? Al cap de fer el que volem és això, és donar a conèixer el programa i que arribi el màxim de... Sí. d'estudiants, que sàpiguen... poden ser estudiants de l'universitat actuals o futurs, estudiants. Exacte, que per la Universitat de Lleida és una manera de posar en pràctica el compromís social. És a dir, que creiem en la docència, evidentment, en la recerca, però això ha d'anar acompanyat, aquests pilars fonamentals de la universitat han d'anar acompanyats necessàriament d'un compromís social. Una universitat no pot ser de qualitat si no fa polítiques d'equitat i de compromís social. I això a la UDL, almenys nosaltres, i pensem que l'equip i amb el propi rector, també ho hem parlat moltes vegades, s'ho creu. I pensem que això li podem donar un impuls i és una manera de retornar a la societat la confiança que depositem nosaltres. Clar. I contra més parlem això, doncs, més normalitat li donem a coses que fins ara potser eren extraordinàries o... Clar, o fins fa anys enrere fins i tot s'amagaven. Correcte. I al contrari, ara ho hem de veure com una potencialitat. Per això que els que tinguin recança, que s'animin, que a lo millor no s'ho esperen i els hi podem oferir un recurs que els pot ajudar molt en el seu procés d'ensenyament, aprenentatge. Clar, que hi ha gent que ho desconeix i... Clar. Doncs us demanem a tots els estudiants, amb dificultats o sense, que vingueu a la universitat, que us informeu i a partir d'aquí preneu les vostres decisions. Exacte. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Desde la Fundación Renal Jaume Arnau, nuestro consejo de hoy para tu salud renal es que controles tu hipertensión arterial, de vez en cuando te vayas a hacer un control, o tu diabetes. Hay que controlar tanto la presión arterial como la diabetes porque son dos de las principales causas de enfermedad renal crónica. La pandèmia ens ha fet canviar els nostres costums, tant a nivell sanitari com a nivell estètic, i ha passat a ser una més del nostre vestuari, la mascareta, que ens tapa tota la cara i ens deixa només descobert els ulls. La mirada ha passat a ser la protagonista, i per aquest motiu hi ha molta gent que s'hi ha fixat i vol modificar aquesta mirada. Com la modificarà? Doncs per parlar de com podem modificar la mirada, tenim els nostres convidats, tenim a la família Ferreruela. Hola, molt bones. El Rafa Ferreruela Sant Feliu, que és optometrista i copropietari de l'Institut Lleidatà d'Oftalmologia ILO. Moltes gràcies. I a l'Andrea Ferreruela Sant Feliu, gerent de l'Institut Lleidatà d'Oftalmologia ILO i de la Fundació Ferreruela Sant Feliu. Molt bones. L'Institut és un centre de referència en la salut ocular a Lleida. Comandat sempre per la vostra família. El que passa que també hem de dir la novetat que va ser quan va començar també aquesta pandèmia, no? Que és que el doctor Ferreruela, el pare, després de 20 anys comandant aquest vaixell, us ha passat el relleu, no? Sí. I com ha estat tot plegat? Bueno, pues, ha sigut tot una voràgine, no? Ha sigut una... Bueno, a tots ens ha pillat molt d'imprevist i bé, una mica ja el 14, quan va començar a tancar les portes, no?, i ens van començar a confinar, doncs va haver, no?, novetats dintre de la clínica. Mon pare feia ja temps, no?, que estàvem parlant d'una mica el relleu generacional. El Guillem, l'oftalmòleg, el nostre germà, el doctor Guillem Ferreruela, i el Rafa, doncs ja fa molts anys que treballen a la clínica.
I jo, pues, d'alguna manera, portava més la part de la Fundació Ferrerola Sant Feliu i poquet a poquet pues, m'anava introduint i els anava ajudant aquí i allà. No? Doncs, pues, bueno, comença la pandèmia i llavors doncs, hi ha molts canvis, com a totes les famílies, a totes les entitats, a nivell personal també. Així, llavors, pues, una mica pues, jo faig un pas endavant i el meu pare pues, fa un pas al cantó perquè segueix estant allà. Eh? I llavors, pues, una mica, doncs, tenim cadascun de nosaltres, tenim, no? Pues, una professió diferent i entre tots doncs, crec que hem fet una combinació. Entre els tres germans, ho porteu tot. La veritat que ha sigut curiós perquè realment ja estava programat, perquè més o menys al març, abril, el meu pare fes un pas enrere, però realment va ser la pandèmia el que ho va precipitar tot de cop. Vull dir que realment estava programat, que nosaltres jo crec que ja estàvem preparats, tot i que sempre aquest moment era difícil, però realment va coincidir i al final és que ho va precipitar, la veritat. Han fet aquest petit parèntesis perquè és molt important, després de 20 anys ho volia remarcar amb aquesta tertúlia que tinc amb vosaltres. 30 i 40 anys que porta el doctor Ferreruela i la meva mare, la doctora. Pues jo ho tenia mal entès, ho tenia mal entès. Entre el... Bueno, és tota una vida. Sí, tota sí. Una vida que porta entre el teu pare i la teva mare, la doctora Sant Feliu també, entre els dos, ho van anar a pujar tot. I, clar, abans de començar aquesta tertúlia, pues, sí que em feia gràcia pues, fer un incís amb aquest detall que és que jo crec que em para aquí que sí a més, no? I salvant pues, no? Tota la part no? De pèrdues, no? I de malaltia que ha portat el coronavirus, també li hem de veure en certa part pues, bueno, tot aquest aprenentatge, no? Que de repente pues, d'un dia per l'altre no saps que pots, no ho pots planificar, se te presenten uns reptes i llavors pues, molts de nosaltres ara estem donant el millor, no? I també això, pues, aquesta transformació tan ràpida, doncs també se li ha de mirar dintre de la situació que estem vivint actual, doncs aquesta part positiva de creixement, no? Personal i de donar passos endavant quan sí, potser sí. No? Haguéssim tardat un o dos anys o que s'està escalfant l'olla. No? No, i en una situació que clar, no tenim ningú, ni els governants ni nosaltres, ningú tenim un protocol per dir com tirem endavant. És espavila't i cadascú que vagi subsistint, no? Com és pugui. És l'època d'improvisar. Sí. En molts casos. Qui es troba molt còmode improvisant, jo crec que es troba còmode, però hi ha persones que pot costar més. Però... I clar, amb totes... hi ha aquesta curiositat que hem vist amb la pandèmia, que amb el cuento d'afegir al nostre vestuari la mascareta, clar, la cara queda tapada, els ulls queden... és l'únic que queda descobert i què passa? Que m'imagino, intueixo jo, que és que la gent s'haurà començat a veure defectes quan et mires i dius, com que només me puc veure aquest tros, ai, pues tinc bosses, ai, pues, no? No només com és això, no només això, també compte que la pandèmia ens ha obligat a ficar-nos una mascareta, és veritat, però han canviat tots els hàbits del dia a dia. És Estic d'acord totalment. Qui està treballant a casa, d'acord? I està forçant molt més la vista, està utilitzant molt més els ordinadors. Els que tenim nens que ens agrada sortir molt por ahí i anar al parc, doncs moltes vegades també pues, tires més de tecnologies, tires més de televisions, tires més d'aquestes coses i tot això realment també ha afectat a la vista. Com afecta, per exemple, perquè sí que és veritat que la televisió es veu molt més ara, clar, estan, sobretot amb la primera onada, quan vam estar tots confinats, però confinats totalment, dic, moltes hores davant de televisió o davant d'iPad, d'en quina manera a les pantalles afecte? Principalment, a vegades es volen ficar com algo molt negatiu i realment les pantalles és la realitat del dia a dia, així que és algo que està ahí i està per quedar-se, d'acord? Però les pantalles principalment el que fan és que nosaltres haguem de fixar la vista molta estona de prop. L'excés d'un enfoc el que provoca és fatiga visual a curt plaç, d'acord? O pràcticament de manera immediata. I després també el que provoca llarg plaç i el que s'està observant és un augment de la miopia, especialment en nens amb edat pediàtrica. Ah, fixa't. Les pantalles també, i és algo que molta gent no sap, el que fan és que nosaltres no parpadegem tantes vegades com hauríem de parpadejar, d'acord? Ai, per què no ho fem? Doncs el simple fet d'estar mirant la pantalla fa la concentració i realment el reflex aquest natural de parpadejar disminueix. Però és el mateix la pantalla que un televisor? És el mateix, en aquest cas, d'acord? I això també fa que hi hagi més incidència amb sequedat ocular, fatiga ocular i demés. Jo crec que són un conjunt de coses
el que estan provocant que moltes vegades els pacients acudeixin a l'oftalmòleg per tal de dir, escolta, és que des de, molts pacients m'ho diuen, des de la pandèmia és que no hi veig de prop, és que m'he castigat la vista. I dic, bueno, no és que te l'has castigat, però tu quantes hores feies abans d'ordinador i quantes n'estàs fent ara? Clar. No hi ha una relació directa. Clar, jo potser, clar, era més a nivell d'estètica, no? El que deia jo, perquè les bosses és una cosa d'estètica, el treure's unes ulleres... Jo crec que amb això hi ha dues coses molt diferenciades i a mi amb oftalmologia m'agrada molt diferenciar-ho, d'acord? Hi ha una part que és molt estètica, com pot ser tota la part de les parpelles, de blefaroplàsties i demés. Jo crec que l'excusa, si ara la gent s'està fent més aquestes coses, no potser és perquè s'ho vegi més, sinó és perquè potser disposen de més temps. Clar. I a part disposen d'una mascareta que amague tot el procés postoperatori. Vull dir, jo crec que l'increment pot vindre més d'aquí. Tot el part de la cirurgia refractiva, que tot el que implica les operacions de les miopies i tot aquest tipus de coses, a nosaltres no ens haurà de tractar i crec que no és el lloc on s'ha de ficar. La cirurgia refractiva no és una qüestió estètica, és a dir, la gent no vol veure sense ulleres, la gent vol poder-se aixecar pel matí i veure-hi bé sense ulleres. És una qüestió pràctica, de comoditat i de poder tindre un dia a dia sense tindre que estar dependent d'una cosa. Vull dir, a la majoria de gent no li molesta el fet de que la gent els vegi o els vegi sense ulleres o amb ulleres. A la gent el que li molesta és haver-se de ficar alguna cosa per veure-hi bé. Clar. Llavors, dependre d'alguna cosa, no? És com clar. Al final, no deixen de ser, les ulleres no deixen de ser una pròtesi que necessites per poder estar fent una vida normal. Llavors m'agrada molt diferenciar aquestes dues coses perquè són conceptes diferents, tot i que tots estan inclosos en el món de l'oftalmologia. La percepció que tu has vist també amb la gent que ha anat venint a la clínica? Bueno, amb això ara que deia el Rafa, sí que és veritat que bueno, per exemple, la cirurgia de parpelles, no? Que treus les bosses i també pues, la pell que et sobre aquí, no? Pues, o no? A partir dels 35, 40, 40... Bueno, depèn, no? De com s'ho veu cada persona, no? I si tens més bosses des que ets més jovenet o no, perquè a vegades en temps des de la meva filla petita té bosses des que va néixer. Però, home, vulguis o no, estàs a casa, fas teletreball, vas amb la mascareta també, te ho veus. Vull dir, no? Ja sí que... Ho estem notant i sí que, tot i que a vegades doncs, tenies el temor també com no, aquesta, no saps si vindran més pacients, si vindran menys pacients i estem notant que per una part és que la miopia no, pues una mica és una necessitat bàsica, no, el de la salut ocular i llavors pues, veiem que molts pacients continuen venint i és més, ara tenim molta més demanda d'aquesta cirurgia de parpelles, de la blefaroplàstia i també de cirurgia de miopia. Així que la percepció aquesta, no? Això és el que sabem que no sé com anirà demà, com anirà de passat demà, no? Com hem de gestionar les agendes. Doncs sí que nosaltres, afortunadament en el nostre sector, sí que notem que no hem tingut que tancar o disminuir, no? Segons les dades que tinc jo, el 75%... No, això... Jo tenia aquestes dades que m'havien passat respecte a l'any anterior, en cirurgia refractiva. Bueno, podríem dir que, a veure, amb 3 mesos vista i amb tota la situació que després ens han estat tancant i que ens han tornat a obrir i que després, no?, i amb tots aquests confinaments, no podem fer una valoració de, mira, s'ha incrementat X, però sí que amb blefaroplàstia a nivell nacional s'està fent... El doble de persones volen operar-se de la blefaroplàstia o de la cirurgia. I va l'alça. Eh? I va l'alça, i això estem parlant des del desembre. I amb miopia, doncs no ho sé, però nosaltres sí que hem notat un increment. No te sabria posar un percentatge, però bueno, no sé, em sembla que en els últims mesos pues, n'hem fet un centenar. Jo crec que hi ha un altre factor també important en tot això. En l'època que vivim, quan vols fer alguna cosa, vols fer-ho ja. És a dir, hi ha gent que, especialment gent gran, que diu, pues escolta, és que t'hauries d'operar de catarates perquè tens catarates, i ui, quan tot això se passi. Però la majoria de gent és precisament al contrari. En el moment que els dius que es poden fer una cosa, diuen, fem-ho ja, perquè no sé si la setmana que ve ho podrem fer. Llavors és una cosa de... I jo crec que passa en tots els... Vull dir, en el moment que obren una mica i et permeten poder sortir de viatges, de dir, marxem demà al cap de setmana. No? Pues una és el mateix. Vull dir, la gent quan... En vez de pensar-se, ja ho veurem l'any que ve, la gent té les coses clares i diu, aprofitem per fer-ho ara. Al mateix temps hi ha gent pues, que igual està en un procés d'ERTO i té més temps,
o està treballant a casa i també disposa de més temps per poder-ho fer i clar, aprofiten per fer-ho. Clar, clar, clar. I, bueno, això és salut ocular, però jo deia que ho havíem parlat abans amb tu, aquí també intervé l'autoestima. És un factor important, i més quan hem estat tancats, hi ha persones que a lo millor tancades la seva autoestima baixa. Pel fet de trobar-se tancat, per passen angoixa. Clar, una operació d'aquestes, vale, dius, és una operació d'estètica, sí però no. El que una persona a nivell físic, doncs per a lo millor per les bosses o les ulleres, que no, ja no és una, no és qüestió d'estètica, sinó per comoditat també i per no tindre't que posar ulleres. Si amb aquesta persona, després d'una operació d'aquestes, li puja l'autoestima, doncs és un mes a mes, no? És així, i al final qui s'opera les palpelles igual sent que ha rejuvenit 10 anys, amb el que això repercuteix a l'autoestima, però qui té vista cansada o presbícia i s'opera i es fica una lent progressiva que li permet veure de lluny a prop, aquest ni rejuveneix 25. Perquè aviam, quines opcions hi ha? Ben, jo dic, com millorar la mirada? Com la podem millorar? Quines opcions tenim? Perquè vosaltres sou pioners amb una operació en concret, amb làser. Bueno, és que siguem pioners, però sí que aquí a Lleida, a veure, des de que una persona té 20-22 anys que té la graduació estable, realment al llarg de la seva vida existeixen diferents maneres de poder treure la necessitat o la dependència que té de les ulleres, d'acord? Normalment amb gent jove i amb miopies relativament moderades fins a mitjanes, la cirurgia estrella és la cirurgia amb el làser, d'acord? Existeixen diferents tipus de làser, diferents tècniques, però sí que és veritat que des de la clínica fa temps que estem treballant amb un làser que t'opera pràcticament sense manipular-te l'ull, és a dir, on realment és molt simple, és algo bastant ràpid i molt efectiu, d'acord? Això s'està fent també a altres llocs, però sí que és veritat que aquí a Lleida aquesta tècnica l'estem utilitzant i estem supercontents, d'acord? Després, conforme anem fent anys, a partir dels 40, sí, 45, inclús dels 50 anys, quan ja comencem a tindre vista cansada, aquesta tècnica en molts casos no és la més adient i el que se plantegen en molts centres és l'implantar lents intraoculars progressives, d'acord? L'implantar lents intraoculars progressives el que permet és d'una manera definitiva veure-hi bé de lluny, mitja distància i a prop, d'acord? És lo perfecte. Bueno, realment, a veure, és el que sempre diem. El nostre pare s'ha operat aquest, no?, durant aquest confinament, justament ara que... Sí, ho ha provat. Sí. Bueno, ja feia temps que en tenia ganes... Ell, veus, ell també ha aprofitat, doncs, aquests moments. Sí, a més jo crec que ell anava un punt més enllà, és una cosa que ha fet durant tota la vida i és una cosa que si ell ha recomanat a tants pacients, ell mateix també volia viure de per si mateix i era una tècnica en la qual està molt convençut de que funcionava. I millor exemple que és en quan ha pogut, ha sigut el primer en fer-ho. Ai, quina gràcia. Sí, sí. I l'has operat tu? No, jo sóc optometrista. Ai. Jo sóc tècnic, diguéssim. És veritat, sí, però sí. L'ha operat el meu germà, el Guillem. Escolta'm, i quines patologies poden operar-se? Perquè clar, n'hi ha que no es poden operar. La gent això ho té que tindre... Bueno, per consultar millor també que vingui amb vosaltres i que us ho consulti tal i qual, perquè sé que la primera visita que us fa a vosaltres pues és gratuïta i a partir d'aquí feu pressupost. Però, més o menys, quines patologies realment poden operar-se? Realment, dit així, de nostre modo, es pot operar tot. Sí? El que pugui dir que es pot operar tot no vol dir que es pugui operar tothom. És a dir, es pot operar pràcticament totes les errors refractius, que seria miopia, hipermetropia, astigmatisme, d'acord? Es pot operar la presbícia o la vista cansada, també. La clau de tot això és el seleccionar molt bé el pacient. És a dir, davant de qualsevol tipus d'aquestes cirurgies on no hi ha una patologia concreta, d'acord? Perquè la miopia no és una patologia, és un error refractiu, d'acord? És una cosa que se solventa simplement ficant unes ulleres i aquesta és la primera opció que sempre se dona, d'acord? Però si la persona no ho vol fer, diguéssim que s'ha de fer una selecció molt bé, d'acord? No tothom és candidat, se necessita, per exemple, per operar amb el làser, necessitem que la còrnia tingui un gruix mínim. Ah, val. La base de totes aquestes cirurgies és poder oferir alguna cosa amb seguretat, és a dir, l'objectiu principal és la seguretat, d'acord? Quan parlem de presbícia, de vista cansada i aquest tipus de coses,
doncs també fan falta uns requisits bàsics, d'acord? I el primer requisit és que l'ull estigui sa. Val? Però realment, dit així, es pot operar pràcticament tot tipus de graduacions. Val? Quin tipus de mesures heu pres vosaltres a la... perquè clar, tot aquest follon que hem tingut i que ha sigut tot un rebombori, heu tingut que prendre algunes mesures especials, bueno, específiques? Estem a sanitat i llavors pues, evidentment hem de minimitzar el risc de contagi, no? I més si vols continuar d'una forma tranquil·la i podem donar garanties a totes les persones que venen. Pues bueno, des de la càmera per mesurar la temperatura tant de tots els nostres treballadors, no? Perquè també és la seguretat per tot el nostre clar, equip i també clar, per tots els pacients. No? Llavors pues, dilates entre visita i visita, desinfecció de totes les... No? Cada vegada que s'assenta un pacient, pues, no? se desinfecta la cadira, entre visita i visita també tot el despatx de cada oftalmòleg, de cada optometrista. Inclús, no ho sé, amb això nosaltres també el nostre director mèdic, doncs també inclús els filtres de l'aire condicionat i de la calefacció, també una mica perquè l'aire sempre estigui refrigerat i més, bueno, que sigui, no? Que si hi ha algun virus que no se quede dentro. I bueno, sobretot també és preguntar als nostres pacients, és preguntar pues, si han estat en contacte directe, que si ho han passat, que si s'han fet alguna prova en els últims mesos o en les últimes setmanes. I després pot ser la mesura que, no, que és més estricta, seria a nivell de quiròfans, que se realitzen PCRs a tots els nostres pacients de quiròfans. Ah, jo precisament us volia preguntar, les operacions, els quiròfans estan a la clínica? No van operar-se fora? A veure, a la clínica tenim, com a treballador, com a propietari, la clínica té un gran avantatge, és que tenim tots els serveis allí, a part de fer un servei integral. Clar, que no heu d'anar a operar en un altre lloc i després portar-ho. No tenim res externalitzat, d'acord? Simplement quan s'ha de demanar una analítica, un PCR, evidentment això ho fan clar, els laboratoris, clar. Però els quiròfans estan en la planta soterrani de la clínica i això és un avantatge per nosaltres, però sobretot pels pacients, clar, perquè tenim la capacitat de veure si alguna cosa important, urgent, és tan fàcil com dir, mira, això s'hauria d'operar avui, quan acabem les consultes, així ho fem. D'acord, això, clar, te dona un valor afegit. Respecte a les mesures, crec que hi ha algo interessant, i a més que hem introduït ara relativament fa poc, que és el que també estem fent proves d'antígens a tots els nostres treballadors d'una manera periòdica. Jo crec que és una manera de protegir-nos entre nosaltres. I dones especialment... una seguretat impressionant a qualsevol persona que pugui entrar. Sí, realment, dels treballadors. Dins, també, sí, és molt important també que, tots els no? que tot el nostre equip se senti... No? Pues, sí. A veure, i t'avances. És a dir, si hi hagués algun tipus de positiu asimptomàtic, pues, t'avances, es pot aïllar i de més. Clar. Però sobretot de cara de protecció als pacients. És una cosa que teníem fa temps ganes de fer, ja t'he dit que ho hem introduït ara just abans del Nadal, i ara especialment amb el Nadal i tot el que està passant, jo crec que és especialment interessant que ho seguim fent. Rafa, per acabar, dic, com són els postoperatoris de totes aquestes operacions que ens has anat no es pot dient per millorar la mirada? No es pot generalitzar, però la majoria de postoperatoris són, en oftalmologia són relativament simples, d'acord? Jo crec que en qualsevol especialitat s'ha anat evolucionant, cada vegada tot és més microcirurgia, és a dir, abans doncs, per operar una catarata s'havia de fer una incisió de 6-7 mil·límetres, ara aquestes incisions són de 2,2 mil·límetres pràcticament, clar, llavors les recuperacions són relativament fàcils. S'ha de comptar que l'ull és delicat, vull dir que sempre aproximadament el pacient ha d'estar 4 o 5 dies a casa fent un repòs relatiu, pot sortir a fer un passeig, pot mirar la tele, pot fer les coses bàsiques de casa, però evitem doncs fer grans esforços, doncs, clar, hi ha pacients, la gent jove que diu, i l'endemà podré anar al gimnàs, i doncs, escolta, doncs una setmaneta sense anar al gimnàs, doncs millor que no. Clar, però amb tants pocs dies, ara sí que entenc, quan deies, doncs hi ha molta gent que ha dit, mira, saps què, m'ho faig ara, i com que el futur és tan incert, clar, el futur més immediat com el veieu vosaltres? Perquè no es pot planificar res. Disfrutant-lo el dia a dia. Jo crec que no, que ja és el lema una mica sobre la marxa, no? És un... Sempre que pots tenir una mica d'estratègia al darrere, no? Però la veritat és que ara la planificació, com quedem la setmana que ve, o tenim una reunió, o quedem per fer bueno, no? un dinar i després te tornen a confinar, vull dir, jo crec que, és, que també això és el que parlàvem al principi, no? Que és que ens fa aprendre a viure el dia a dia des de, no? I a cada moment, no? L'aquí i ara, no? Que està una mica més de moda, pues és una mica com, ojo, perquè
també de sobte agafes el coronavirus i et poses molt malalt, sí, o no, sí. No, Déu no ho vulgui, però no, és a... És a dir, aprofitem el moment i que demà no sé si ens tornaran a confinar, no? Una mica si és... No, no, disfrutar el dia a dia, com, no, el que veig és que com el teu pare va disfrutar tant i tantíssim, que per això m'imagino que no es desconnectarà de la clínica, per això has dit un pas al costat, no enrere, pues m'imagino que vosaltres també heu agafat la venada aquesta de disfrutar el dia a dia, disfruteu fent aquesta feina que a vosaltres us agrada tant. Sí, sí, tant. I després, el que dius, a veure, jo em trobo còmode improvisant, a mi sap que m'agrada, i aquests temps m'han donat en aquest aspecte una mica la raó. Però realment és que aprens a disfrutar de les coses que abans no te'n donaves compte. És a dir, el simple fet de poder aixecar al matí i poder anar a treballar molts dies, sí, sobretot després, sí, dels dos mesos que van estar pràcticament, sí, a casa, sí, al final, sí, hòstia, sí, que vull anar a treballar. És que clar, clar. De ganes, i els pacients, i ara, persona com estarà. I ara, una persona que estigués dubtant de dir, ostres, doncs jo ara estic entre... tinc miopia o qualsevol patologia de les que hem estat parlant, tinc dubtes, què li diríeu? A veure, els diem el mateix que els diem als pacients quan venen. És una decisió molt personal. No t'has de deixar aconsellar ni per un ni per l'altre. Des de la clínica te podem donar tota la informació i al final és algo que, si fas, ho has de voler fer tu. Hi ha uns pacients que diuen, és que m'han dit que me tinc que operar de la miopia. La primera cosa és, no tens per què operar la miopia, sempre tens l'opció d'unes ulleres, d'unes lents de contacte, existeixen un munt de tècniques abans de passar per aquí, però realment que sàpiguis que si tens ganes de fer-ho i després d'analitzar el teu cas, és un pacient segur. Per tant, si algú s'ho està plantejant, el primer consell és, vés-hi que t'ho mirin. Vés-hi que t'ho mirin i te donaran el consell, una vegada t'hagin donat tota la informació possible, decideixo tu. I tu, Andrea, què li diries a qualsevol persona que ens estigui veient i que tingui els dubtes o de dir, aviam, què faig? És informar-se i veure quines són les teves possibilitats, no? Llavors, doncs, jo crec que amb informació és quan tenim la capacitat de poder decidir per nosaltres mateixos, no? I ja, jo tinc, pues, no, alguna amiga que sense ulleres no s'hi veu. I seria segur que una candidata s'ha fet la revisió, pot ser quirúrgic, se podria eliminar les dioptries que té, però ella se veu bé amb ulleres, no? Llavors això és, un, és com diu el Rafa, és molt personal. Clar. L'important aquí és estar ben informat i ben assessorat. I llavors a partir d'aquí, doncs, cada un que prengui la seva decisió, sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies als dos. Espero que puguem continuar el contacte i anem informant de totes les cosetes que van sortint i de totes les coses que es fan des de la Fundació, que val la pena, sí, un altre dia val la pena que... Bueno, tinc una entrevista pendent amb el vostre pare, que no s'ha d'acabar aquest any que la fem. Però, ja però amb la, sí, Fundació sí, sí, sí que des del programa hem de vindre perquè fa una tasca molt important, fa una tasca, no una, vàries. Bueno, i pare, i vosaltres, sí, també des d'aquí i amb totes les entitats de Lleida fent pinya, jo crec que fent xarxa ciutadana i comunicant, no, a les famílies de Lleida tota la feina i les tasques que fan amb Acció Social, jo crec que això és una, sí, tasca meravellosa i donar-te també l'enhorabona. Ah, doncs moltes gràcies. Ens felicitem mútuament, no? I tant, que sí, gràcies. La qüestió és que estiguem en contacte i continuem informant. I una cosa que no heu d'oblidar és el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.